Aprofitant el 40è aniversari de la Federació de Cineclubs, la nova exposició de la Filmoteca farà un repàs a la història dels cineclubs a Catalunya. Un cineclub està format per un grapat de gent que comparteix una mateixa afició, el cinema. Eren, en alguns casos, l'única forma de veure cinema en pantalla gran.